Latina Salmón, del programa Latina Salmón. Ella és la Núria Albertí, que és la creadora... Valentí. I què dic? Valentí, que és la creadora, bueno, tot de la revista Artesans, que properament, a l'any vinent ja la tindrem a la biblioteca, que la podeu consultar. I bueno, ja farà un tas d'oli i l'any vinent també la tornarem a tenir, perquè ja veureu, us agradarà, amb una altra activitat, no desvelaré qual, fins a la producte, que ho veureu al gener, però la tindrem al següent trimestre. I res, us jo, jo no entenc res. Vale. Us deixo amb l'expert de oli i ja mateixa. Bueno, doncs moltes gràcies per venir, estic molt contenta, fa tot molt goig, m'ha fet molta il·lusió parar tota aquesta taula. I espero doncs, que no només hagi sigut molt maco, sinó que ens ho passem molt bé i que descobriu avui un producte tan quotidià que teniu tan a mà al setent de la cuina com és l'oli. I potser fins i tot direu, ostres, com és que no ens havien presentat, perquè potser descobrirem un munt de coses. Bueno, aquest parament no hi és per res. És perquè aquest tast pretén doncs, començar per una part olfactiva, que ho farem a cegues, ens taparem els ulls i per parelles, on hi haurà algú que haurà de fer un trio. Un menatge a no, però ja podem ajudar, eh? I potser, mira, fins i tot, no sé si ve algú més i fem el 14. No ho sé. Bé, olorem un vi. I diem, clar, fa olor de vi, no? Està clar. Però hi busquem notes, hi busquem aromes, perquè l'olor de vi és molt fàcil. Llavors hem de buscar-hi aromes. I més o menys la pregunta anava per aquí. A veure, què ens podria recordar l'olor de l'oli? Perquè l'olor de l'oli us sorprendrà lo evident que és ara que ho treballarem una mica. Llavors, servís per detectar coses, inclús doncs, perquè fos un sistema d'alarma en el cas de menjar alguna cosa dolenta, és a dir, que abans d'empassar-nos la passés per el verificador. Sí, exacte. Fes allò, el detector de males, bueno, de sensacions dolentes i també de sensacions bones, però clar, com que tenim la sort de viure en un món tan estupendo, doncs el nas només el fem servir per tenir un plaer, és a dir, ens posem colònia, posem ambientadors, també el posem en el cotxe, posem suavitzant a la roba i estem tot el dia olorant coses que ens venen molt de gust i només en algunes ocasions ambientalment doncs, hi pot haver alguna cosa que ens desagradi i no hi podem fer res més, no? Però el nas no l'estem utilitzant i això ho dic ara primer de tot perquè estic esperant que el subconscient estigui despertant-se perquè quan ens hi posem doni la talla, eh? Vale? Va, feu-ho. Digueu-li, eh? Digueu-li. Bé, doncs, comencem amb el tema de l'oli i, a veure, De la nostra alimentació mediterrània, doncs la majoria de productes són més que mil·lenaris. De l'oli es té constància real de que fa 6.000 anys enrere, que és una pila d'anys, ja s'estava utilitzant l'oliva com a aliment i també l'oliva per treure oli. A vegades va molt bé quan faig aquest taller fer una mica del paral·lelisme de l'oli amb un suc de taronja, és a dir, tenim l'oliva, tenim la taronja i com que fer un suc de taronja és una cosa que la tenim molt ràpid d'assimilar, doncs hem de pensar que l'oli és exactament el mateix que un suc de fruita, en aquest cas un suc d'oliva es convertirà en oli, però hem de tenir molt clar que és un suc de fruita, perquè ja veureu la importància que té que sapiguem que és un suc de fruita. És vital prendre aquesta dimensió per entendre la qualitat que ha de tenir l'oli. Perquè el suc de taronja que ens prenem habitualment a casa, doncs procurem fer-lo d'una fruita doncs, ben maca, ben sana, fresqueta, si pot ser acabada de collir o molt ben conservada, i llavors doncs, fem un suc de fruita que ens ve molt de gust i que és doncs, molt aromàtic i que el trobem superbo. Però ni ens imaginem fer un suc de taronja amb una taronja mig podrida o amb una taronja passada o amb una taronja doncs, que hagi estat guardada en algun lloc que alguna mala olor
li hagi pogut afectar, i això no ens ho imaginem, que no? De cap de les maneres no faríem un suc de taronja d'aquesta manera. Doncs amb l'oliva hem de, després ja ho anirem descartellant, però l'oliva també, per fer un bon suc d'oliva, és a dir, un oli, necessitem que l'oliva sigui perfecta i sigui collida en el moment més apropiat. Bueno, tornant una miqueta amb la història dels principis de l'oli, doncs a l'antiga Grècia l'oli era un producte que inclús era realment venerat, que en feien ofrena als déus, untaven els nens quan naixien, doncs, també per lliurar-los de... que a més els anava molt bé, per la pell i per tot, perquè també se n'ha fet cosmètica, se n'han fet doncs, moltes teràpies curatives, encara avui podem trobar moltes coses. A més, l'oli ha sigut llum, l'oli es comparteix amb sabó, és a dir, que poca broma amb l'oli perquè té moltes vessants i també hi ha hagut en èpoques passades, ara no perquè fem servir olis minerals, però inclús a la indústria, clar, l'oli també servia doncs, per engreixar maquinàries que ara ens semblen molt, molt rudimentàries, però que en el seu moment eren high technology, i llavors doncs, l'oli era un complement molt important. És a dir que l'oli no és només un producte que tenim a la cuina, perquè el que sospito és que ara veureu que el sabeu utilitzar però no el coneixeu. I aquesta és la gran diferència que espero que hi hagi abans de venir i després de quan acabem aquest taller. Perquè el sabem utilitzar, evidentment, i a més el sabem utilitzar de bon matí, perquè ens sabem i la majoria de vosaltres menjarà un entrepà. Per tant, estem fent un raig d'oli. Al migdia no ens en podrem estar, perquè encara que fem una carneta a la planxa i en fem servir poquet, però la goteta d'oli o un bon raig, això depèn de cadascú, estarem tornant a utilitzar l'oli. I encara que al vespre vulguem fer una crema de verdures, no diu super light i posarem un raig d'oli. Per tant, l'oli ens acompanya pràcticament des del minut zero de la nostra vida i fins al minut, no sé, fins a l'últim. És a dir que és un company de viatge que ens pot anar molt bé per la nostra salut i a més ens ho podem passar molt bé amb ell, si el sabem disfrutar. I com el podríem disfrutar? Ai, abans de això, deixeu-me dir una cosa perquè és molt xulla. Bueno, no ho sé. És que, bueno, jo estic molt vinculada a l'Empordà i allà hi ha unes de les... Bueno, diuen... El que passa és que quan dius la més o la menys o alguna cosa així, és una mica perillós perquè... Sí. D'acord? Però diuen que la olivera més antiga de Catalunya està a Masarac. Bueno, Masarac és un poble que està a 3 quilòmetres del meu i llavors doncs, conec molt bé aquesta olivera que en aquest moment està al mig d'una vinya, és a dir, perquè va quedar sola. Sí que hi ha un olivar amb oliveres molt grans, però és que aquesta olivera té mínim el diàmetre d'aquesta taula. Us imagineu? Tela, eh? Està, per dintre està buida, és com una cabana. I és impressionant. També n'hi ha a baix al Delta de l'Ebre, per al Montsià, tocant el Maestrat, també n'hi ha de molt grans, de mil·lenàries. I clar, potser seria una mica una incògnita de que en quedin tan poques d'oliveres mil·lenàries. Què devia passar? No? Perquè si l'olivera és un arbre molt resistent, és un arbre que realment és molt valent i que ho aguanta pràcticament tot. És com la vinya. I de fet ja es veu, no?, amb la seva física, és a dir, ja el veus que és un arbre que està molt recargolat, que és molt, molt atapeït i molt sec. Doncs bé, hi va haver una glaçada molt bèstia, però molt, a l'any 1956. I tothom ha sentit parlar o recorda la nevada, la gran nevada de l'any 62, que bueno, està molt documentada i és una nevada doncs, que jo crec que tothom la recorda en el fons amb molta nostàlgia i amb, com que la neu és tan bonica, doncs amb molta alegria. Però no feia gaires anys enrere hi va haver una glaçada que de nord a sud i d'est a oest, i evidentment traspassant el que és el territori català, va devastar camps, ramats i galliners. Però és que va arrasar absolutament amb tots els cultius
i amb la majoria d'arbres fruiters. Collites absolutament... Bueno, és que tot va quedar zero, allò que diuen... com ho diuen? Quan una cosa... Com ara Mallorca, que ara me'n recordo... Zona catastròfica. Com sortia. Tota Catalunya va ser zona catastròfica. Si algun dia, bueno, us vingués de gust una miqueta investigar, veuríeu que si mireu la demografia de molts pobles, doncs hi va haver uns trasllats perquè hi va haver gent que va abandonar el camp, pobles sencers es varen abandonar. I en aquí, imagineu-vos com va ser que es varen morir fins i tot les oliveres. És a dir, després de viure, doncs, no sé, 2.000 anys, posem pel cas 1.000 anys, va, perquè 2.000 és molt. 1.000 anys ve una glaçada i puix, tela, eh? Sí, sí, és important també tenir en compte com devia ser per les persones els efectes de la nevada, perquè no hi havia encara subvenció, no sé què ha fet això, per tant va ser molt. Bé, i tornant una miqueta després amb el tema del cultiu, aquest posterior al 1956. Perquè moltes oliveres, doncs, molts olivars es van transformar en altres camps de cultiu. I bueno, a Catalunya tenim moltes extensions d'oliva. Al nord, tota la zona de l'Alt Empordà, hi ha una gran quantitat d'oliveres, però sobretot cap al Montsià, el Baix Ebre i la part de les Garrigues. Aquesta part de les Garrigues, que bueno, són els olis una miqueta més famosos que per la quantitat també que se'n produeix. I clar, aquestes oliveres que ara són... tenim moltes varietats. Ara aquí farem una mica el paral·lelisme amb les pomes, potser també ens servirà una miqueta, eh? Perquè de pomes ara mateix se us n'estan acudint només per colors com a mínim de 3 colors. Però dintre de cada 3 colors potser encara podem fer 7, 8. I sabem que totes tenen gust de poma, allò que dèiem abans, eh? Totes tenen gust de poma, però unes són àcides, unes altres són molt dolces, unes altres tenen un gust doncs, com dolç però més suau. Doncs a casa nostra, bueno, per tot arreu, però com que parlem dels olis de casa nostra, doncs una miqueta m'hi estaré referint tota l'estona. Tenim olis que després veieu que en tastarem molts, eh? I molts d'ells doncs, són de requina, hi ha alguns de repetits que són de requina, però després en tenim de varietats d'oliva molt diferents les unes de les altres. Per tant, un altre punt important que ens hem de començar a gravar. No tots els olis tenen el mateix gust. Perquè com que abans dèieu que l'oli tenia olor d'oli, jo he pensat que pensàveu que només n'hi havia un d'oli. I n'hi ha molts, eh? I llavors, amb l'olor ja hem quedat una miqueta... Bueno, que després ho treballarem, però ja hem quedat una miqueta clar que tindrà més aromes, eh? Ja els descobrirem. I després, amb el gust de l'oli, què penseu del gust de l'oli? De què té gust l'oli, a part d'oli? Gust o sensació? Acidesa. Acidesa, però la notes relativament. Sí. I què més? Amargor? Sí, perfecte. I aquí què us passa quan preneu un oli? Pica. Bé, doncs, depenent de cada varietat d'oliva, aquests, per exemple, són arbequines. Aquests d'aquí arbequina, són arbequines, i em sembla que arbequina no n'hi ha per si més. Si preparem l'oli d'oliva, aquí. Aquí sí. Sí, sí, perquè de fet nosaltres som productors d'oli d'oliva. No, curiositat, no sé, però és de sort, sí. Jo és que us he de confessar que d'altres olis no hi entenc. I com que no sabria dir-ne gaire res, si algun dia investigo alguna cosa i ho puc incorporar, doncs ho incorporaré, però de moment només... No, no molestes, eh? No surts. Per tant... No surts, faig un de segon. Sí, sí. No molestes, eh? És el meu preferit. Bueno, una miqueta el de tots és el nostre petit. Doncs aquests olis d'arbequina, que són de diferents... Per exemple, aquest és del camp de Tarragona, és un oli d'una part a vora del mar, que rep doncs, també els aires del mar,
I llavors, per exemple, tenim aquests d'aquí, que també són d'arbequina, però són del Priorat. I us asseguro que el sabor no té res a veure, perquè la fruita, quan sabeu que un tomàquet de secà i un tomàquet de regadiu, no té res a veure. Llavors, els olis aquests de les parts més planes són uns olis que tenen molts aromes, al principi tenen els aromes, diguéssim, una miqueta més florals, una miqueta més expansius i menys àcids i menys punxeguts, no sé, uns olis més equilibrats. El que passa és que contenen potser menys polifenols, que el polifenol és el que ens pica el coll, és l'ibuprofè. El polifenol, de fet, és una de les característiques de l'oli que li dona personalitat, però que també ens beneficia perquè és un gran antioxidant i és un dels paràmetres que es té en compte a l'hora de valorar l'oli. Llavors, els olis que tenen una miqueta menys de polifenols tindran una durabilitat més curta. Com que estem parlant que l'oli és un suc de fruita, ja us podeu imaginar que en el moment en què l'hem espremut i ens esperem, l'oli no guanya. Només el vi és l'únic producte que la seva evolució pot anar a millor. Ara, com que ja en sabem molt, va a millor, sempre. Però cap altre suc de fruita, en el moment en què l'hem fet, va a millor. Per això l'oli també és un producte que si ens l'estimem i si el comprem com Déu mana, perquè no és només per comprar-lo com Déu mana, ens beneficiarà i ens donarà molt més de plaer, doncs també hem de tenir una miqueta de cura a l'hora de guardar-lo en un lloc doncs, que sigui fosc i ben fresquet. Inclús si compreu ara que sortiran els olis nous, els podeu guardar a la nevera i un truquet molt interessant és agafar ampolletes petitones i omplir-les amb aquest oli nou, que ara, d'aquí no res, ja es va fer aquesta setmana passada ja es va fer la primera fira de l'oli, és a dir, que si voleu practicar aquest any podeu anar els caps de setmana a algun lloc o a un altre, i llavors ho guardeu al congelador. I en ple estiu, quan els olis normals ja s'hauran apaivagat, ja no tindran aquestes aromes tan pujades, doncs si algun dia voleu fer un bon pa amb tomàquet, traieu una ampolla d'aquelles d'oli i estarà exactament igual que el dia que l'heu anat a buscar al molí. Vale. Jo no fa tant de temps que ho sé i ara puc gaudir moltíssim perquè el pa amb oli és el meu esmorzar. Bé, pa amb oli, sal. És el meu esmorzar preferit. I llavors, doncs, clar, poder gaudir d'aquestes notes de gust i de picantó, a mi m'agrada molt que em piqui aquí en el coll, és una cosa doncs, que considero que està molt bé. L'oli també és l'únic producte que s'avalua. I s'avalua de forma oficial. Per això tenim aquesta denominació d'oli verge extra, oli verge o oli d'oliva. I vosaltres, quin és l'oli que compreu? Verge extra. Sí, és que la meva mare es de Jaén i l'emporta d'allà. Perfecte. Però encara que sigui de Jaén... No, però l'emporten del molí, eh? Vale, perfecte. Per saber si un oli és oli verge extra, ha de passar una sèrie d'avaluacions que les fan només nassos. No hi ha màquines, en principi. Llavors, s'avalua primer de tot olfactivament, perquè allò que dèiem, en principi, les olors han de ser equilibrades. I depenent de si les olives estan collides més verdes o més madures, doncs les olors seran més herbàcies o seran més d'ametlla, més dolces, inclús el color també ens variarà. Per això els tastadors
fan servir uns gots, ara es fan servir vermells, però fins ara es feien servir de color blau, però ara es fan servir de color blau, perquè el color de l'oli no ens afecti, no ens condicioni a l'hora d'avaluar l'oli. I llavors es passarà a la part del tast. I llavors aquí, clar, no és el mateix avaluar un oli picual de Jaén que una arbequina del Camp de Tarragona o una arbequina de les Garrigues o aquest que és d'Olesa de Montserrat i són unes oliveres úniques amb una varietat única que només existeix a Olesa de Montserrat, que és l'oliva Palomar. Un oli de la Noguera, que també doncs, té unes olives, que la Serruda, que també està només a la zona de la Noguera, o aquests, que és Vera i Blanqueta, que són uns olis que només trobem al Vallès, perquè només hi ha aquestes oliveres, només existeixen al Vallès. Clar, això és divertit, perquè tenim una riquesa interessant. Encara aquí a la Terra Alta tenim una corbella, bueno, no sé com estan les coses. Mira, aquesta és la corbella, l'endevinada de... Aquesta és l'empeltra, que és la típica de la Terra Alta, i aquesta d'aquí és una arbequina. Val? I clar, imagineu-vos, aquí tenim moltes coses. Doncs llavors aquests tastadors tastaran i avaluaran. És com una mena de taranyina, ben bé igual que una taranyina, eh? I us en recordeu com fèiem les gràfiques a l'escola? Doncs aquí fan la gràfica en forma com d'estrella. I els 10 tastadors han de més o menys coincidir amb totes les característiques que es busca d'un oli. D'un oli d'una varietat determinada. Exacte, sí, sí, perquè clar, tots els olis, tots aquests olis, tots, han passat per panell de tast, perquè si no, no es pot posar verge extra. O sigui, el verge extra, bueno, no sé que ens facin la trampeta, que aquests dies s'ha sortit per la televisió, bueno, de fet ja es... Tampoc és que ens passi res, eh? Perquè si prenem un oli verge tampoc no passa res, però bueno, no està ben fet, no ho hauríem de fer. Doncs tots aquests olis els han hagut d'avaluar, perquè un oli verge extra, sabeu realment què vol dir? Que és un oli perfecte. Que és un suc de fruita perfecte, que no té cap defecte, ni en l'olor ni en el sabor. És a dir, que no pica massa o poc, no amargueja massa, no amargueja poc, no té tanta olor d'això com d'allò, no té cap olor de ranci, no té cap defecte. És un oli, és un suc de fruita extraordinari. I llavors doncs, tenim aquest oli verge extra. Ara bé, podria passar que per la raó X, que una podria ser, per exemple, que en alguna collita hagués sigut que per les pluges el pinyol hagués sigut una miqueta més gros del compte i llavors a l'hora de fer la molturació aquesta part de fusta afectés en el gust i ens donés una nota una miqueta, ens donés una sola mala nota, que podria ser una de les raons aquesta, o que les olives estiguessin picades de mosca, que això també ens podria donar un petit defecte. O que les olives no havien arribat prou d'hora al molí i ens donés un petit defecte, que podrien ser un d'aquests o algun altre, eh? I llavors aquest oli que continua sent un suc de fruita bo, però que ens pica una mica més o fa una olor una mica més així, així, però només pot tenir un defecte i a més ha de ser un defecte lleu, eh? I aquest es cataloga com a oli verge, d'acord? I després ens anem a l'oli, aquest a l'oli normal, d'acord? Que només ens diu aceite de oliva. Aquí no ens diu res més. No. Res més no ens diu. I llavors, doncs, clar, què passarà, no, amb aquest oli? Què penseu que pot passar amb aquest oli? Res. Mireu. Ara farem una excursió al camp. Ens n'anirem amb un olivar i també pujarem amb un avió i ens n'anirem cap a Jaén. Quan passem per sobre de Jaén, jo he passat alguna vegada per sobre de Jaén amb l'avió, no? Doncs jo us ho recomano, perquè és un dels llocs que a mi m'agrada més passar, perquè clar, mires avall
I és que és impressionant l'extensió de cultiu d'oliveres. Bé, anar per les carreteres també és molt bonic perquè també es veuen totes les ondulacions i és fantàstic, eh? Però clar, quan ho penses això aplicat, aquí surt molt, molt oli. I si després intentes fer una mica d'una anàlisi del temps passat, penses, bueno, jo perquè ho sé, eh? Jo, si no ho sapigués, potser m'ho hagués pogut inventar, que no és el cas, d'acord? Penses, ostres, per collir aquestes olives, perquè clar, les olives venen totes al mateix dia. I com s'ho feien? Perquè clar, no hi havia... Hi havia una època en què doncs, a Jaén i també aquí hi havia molta collita i ja sabem que els arbres quan maduren, doncs maduren. Llavors doncs, començaven a collir les olives ara, en aquesta època, com ha començat ara. Clar, cada any pot variar una miqueta, però acabaven la collita a vegades pels vols de Setmana Santa.